estem aquí doncs, per parlar de tot el seguit d'iniciatives que diverses persones i moviments socials d'aquest barri, que és Sants, i la Bordeta per extensió, doncs estem proposant maneres alternatives de gestionar tots els recursos comuns. No? I entenem per recursos comuns doncs, tot el necessari per reproduir la vida. No? O sigui, aigua, llum, electricitat, l'aire, el llenguatge, la comunicació, és a dir, totes les coses materials i immaterials que són comuns. No? Llavors, bueno, jo crec que en aquest moment, anant de lo global a lo local, diguéssim que a nivell global, però també a nivell local, perquè el local simplement és un reflex d'allò global, estem en un moment clau, en el meu entendre, de crisi civilitzatòria. No? És a dir, vivim, doncs portem dos o tres segles en què el sistema hegemònic és el capitalisme, que és una mena de règim de control i de dominació que garanteix doncs, que certa part de la població, digue-li classes dominants, però és molt més abstracte, doncs certa part de la població es pugui apropiar d'uns recursos que són comuns. No? Llavors, per això es va inventar en el seu dia la propietat privada, i per això es va inventar l'Estat, per garantitzar també la propietat privada i per garantitzar la gestió d'allò que escapava d'aquesta propietat privada, que era doncs, la propietat pública, el que han dit propietat pública, però que en realitat és la propietat estatal. Llavors, d'alguna manera, la formació, això és un procés que ha portat doncs, a una expropiació de tot allò que era comú. Llavors, passant ja al nivell més concret i més local, aquí en el barri de Sants doncs, ja fa uns quants anys doncs, que hi ha un seguit de gent que intenta doncs, fer projectes econòmics, polítics i socials que escapin doncs, de la lògica mercantil i tant de la lògica mercantil com de la lògica estatal d'apropiació d'aquests recursos comuns. Llavors, bueno... Really? No? I aquí el barri doncs, va haver-hi un cicle de protesta molt important a final dels anys 70, de la qual doncs, també gràcies a l'esforç de tota aquesta gent doncs, també tenim el barri que tenim. No? De vegades, una de les coses que es veu millor de l'expropiació d'allò comú per l'Estat és, per exemple, quan et poses a analitzar d'on han vingut tots els canvis urbanístics i d'on han vingut totes les millores que tenim en el teixit social i del barri. No? Llavors, doncs, quan te n'adones que l'Espanya industrial, si no fos per la lluita del moviment veïnal dels anys 70, doncs ara serien pisos, no seria un parc com és el que tenim. Quan te n'adones doncs, que el vapor vell, si no fos per la lluita veïnal de la gent dels anys 80 i 90, doncs no seria una biblioteca pública estatal, sinó que seria, segurament no existiria ja i serien també pisos. O quan te n'adones doncs, que a plaça de Sants hi hauria un cinturó de circulació elevat, que era el que volien posar els dirigents d'aquella època, i no hi hauria una plaça. Cotxeres de Sants doncs, no seria un equipament, un centre cívic públic, sinó que seria també doncs, una altra cosa. I així, doncs, constantment, al llarg de totes aquestes dècades, no? Gràcies als veïns i veïnes i a la participació i a la lluita de la gent que fa servir el territori, que per mi és la gent és allà on resideix on hauria de residir la sobirania, no? És a dir, el decidir sobre com ha de ser i com ha de funcionar aquest territori, doncs sense els veïns i veïnes i sense aquestes lluites no ho podríem entendre. Llavors, bueno, el barri això va empalmar als anys 90 doncs, amb tot un seguit de gent que vam començar, que creiem que el primer que s'havia de fer per canviar doncs, tot el que el sistema ens portava inoculant doncs, durant tota la nostra vida, perquè no hem d'oblidar que nosaltres mateixes, amb la nostra reproducció de la vida quotidiana, doncs, també estem reproduint tots els valors dominants i tot això que intentem combatre, nosaltres també ho estem reproduint, vulguem o no, perquè ens hem educat aquí, vivim aquí, i no ens podem doncs, aïllar d'aquesta realitat. Llavors, una de les coses que vam començar a fer va ser la generació d'espais propis. No? És a dir, tot projecte emancipatori de transformació política i social necessita un espai on fisicalitzar-se, on territorialitzar-se. No?
des del qual doncs, construir això que entenem per autonomia. I l'autonomia és simplement doncs, la capacitat que té la comunitat de gestionar-se, d'autogestionar-se i fixar-se les pròpies lleis de funcionament. És a dir, l'autonomia no vol dir, o l'autogestió, que és el que apostem, no vol dir el caos, no? O vol dir el, bueno, pues que tothom, el do it yourself, que cadascú faci el que vulgui, sinó el com ens dotem la pròpia comunitat, des de la pròpia comunitat i per la pròpia comunitat, d'aquests instruments per autoinstituir-nos i constituir-nos com a comunitat, no? I com ha de ser el territori. Llavors... Really? Llavors, bueno, una de les primeres coses que vam fer va ser a començar a conquerir espais, i això es va concretar doncs, amb el fet de començar a ocupar espais que el capital, o bé el capital o l'estat, abandonaven. No? Llavors, una mica amb aquesta lògica va ser el que van néixer els centres socials ocupats. Aquí al barri doncs, els més importants van ser el centre social ocupat autogestionat La Hamsa i Can Vies, doncs, que encara avui en dia segueix en funcionament. Llavors, una mica amb això ja vam, crec que amb tot aquest cicle de lluita i de protesta que ens va tocar a la nostra generació viure, doncs ja al cap de 15 anys doncs hem vist doncs que hem aconseguit ja generar tota una sèrie d'espais propis, espais de sociabilitat propis, no? que és doncs, bàsic i importantíssim, com deia abans, per garantitzar la reproducció d'aquestes formes alternatives de viure. No? Un cop aconseguits aquests espais propis de sociabilitat, que m'agradaria també incloure que tot el començament d'aquest punt de trobada i de la creació d'aquest espai antagonista al barri també va anar molt relacionat amb l'obertura de les festes alternatives de Sants, és a dir, dintre del marc de les festes majors de Sants, a l'agost, doncs es va obrir un espai on tota aquesta gent de col·lectius i persones crítiques amb el sistema hegemònic doncs van voler obrir un espai propi on es visibilitzessin tota aquesta sèrie d'alternatives i maneres de fer i formes de vida doncs diferents a les dominants. No? Llavors vam obrir l'espai de les festes alternatives. Aquest any ja m'equivocaria, ja no sé quin any portem de celebració, em sembla que el 18è any o el 19è any, i, bueno, i que funcionen com un espai de confluència de tots aquests projectes i espais. No? Really? Una part de la gent del barri també vam veure que era essencial començar també a construir alternatives econòmiques i polítiques a aquests espais de sociabilitat. Llavors, començant per les alternatives econòmiques, vam veure que en aquest moment era clau començar a construir maneres de produir, distribuir i consumir, que en definitiva són les tres operacions que defineixen una economia, d'una manera alternativa com estava fent el capital, és a dir, d'una manera alternativa a aquesta apropiació individual, que al final és el que garanteix la propietat privada, no? L'apropiació individual dels recursos. És a dir, jo obro com a empresari, obro una empresa, tinc uns treballadors, els hi extrec la seva força de treball, que és la part de recursos comuns i materials que dèiem, i a partir de l'extracció d'aquesta força de treball n'extrec un benefici individual. No? I això culmina amb l'acumulació de capital, no? L'extracció de plusvàlua porta a l'acumulació de capital i l'acumulació de capital porta a més extracció de plusvàlua en aquest cercle, no? La mercaderia es converteix en diner, el diner en mercaderia, el diner en diner, i així doncs, fins a la perversitat que hem arribat avui, doncs, que el sistema financer controla completament doncs, també el que seria l'economia entesa en el sentit clàssic. Això és important. Nosaltres pensem que s'ha de recuperar la noció d'economia clàssica. Quan va néixer el Economos, no, les lleis de la llar, doncs d'alguna manera venia a dir que l'economia havia de ser el sistema o el mode d'organització de les comunitats humanes per tal de satisfer les necessitats de les persones. No? Això ha derivat avui en dia en què el sistema és simplement doncs, l'economia, quan un diu economia, de seguida ho associa al tema monetari,
el tema d'acumulació de riquesa i el tema d'extracció de plusvàlua. Llavors nosaltres venim a dir que no, que hem de retornar doncs, el vell valor, que era simplement organitzar-nos per gestionar aquells recursos que tenim en comú i produir els recursos necessaris per satisfer les necessitats bàsiques de les persones. Aquí entraríem en un altre debat molt més ampli, però és bàsicament això. Llavors, una mica, la manera, l'alternativa econòmica o la fórmula, la forma legal que més s'ajusta a aquesta pretensió és la cooperativa. La realitat cooperativa en aquest país doncs, té una tradició molt llarga, ja ve de l'antic moviment obrer i de les cooperatives obreres de consum, que van ser doncs, tot d'una sèrie d'institucions que van crear els obrers una mica també amb el mateix... De fet el que estic explicant avui simplement és una projecció no, del que ja es va fer en aquest país doncs, en aquella època, no? En l'època del moviment obrer entre 1870 i 1939, que era doncs, el fet de crear institucions des de baix que fomentessin relacions horitzontals, on no hi hagués ànim de lucre, on s'erradiqués el benefici, s'erradiqués la propietat individual i s'erradiquessin també els intermediaris. No? Llavors, una mica, la cooperativa és la institució econòmica que no de per si et garantitza això, però sí que legalment censura i fa viable doncs, aquesta alternativa. Llavors, bueno, una mica amb aquest afany vam començar a fer cooperatives per tal de mancomunar, no, la capacitat de treball, per tal de decidir horitzontalment sobre com treballàvem i de què i com es repartien al final d'any els excedents que hi poguessin haver, i per això vam decidir començar a cooperativitzar doncs, tota l'economia, no? Que ja he dit abans, de producció, distribució i consum de recursos i de béns necessaris per l'existència. Podem citar, doncs, per exemple, diferents cooperatives de treball que hi ha al barri, la Ciutat Invisible és una llibreria, cooperativa també, que gestiona, doncs, també genera discursos i difon discursos antagonistes i estudia i fa recerca d'aquestes pràctiques antagonistes. Tenim també la Teteria Malea, que també doncs, serveix en tes i també és un espai de trobada més. Tenim el Pim Pam Films, que és un videoclub. Tenim una cooperativa que es diu també Fil a l'Agulla, que és d'assessorament i de processos pedagògics i treball psicosocial, també, d'intervenció comunitària. Tenim Germinal, que és una cooperativa de consum que porta més de 15 anys d'existència i que té diverses seus, no?, a diferents barris, i aquí doncs, al barri en tenim una. Tenim també grups de consum com Roba Faves o Faves Comptades, del casal independentista, i Roba Faves és d'ahir. No es diu Roba Faves. Bueno, tenim Faves Comptades del casal independentista, tenim també un grup de consum vinculat amb la gent de l'Espai Obert, i tot això per mencionar doncs, els projectes més... Tenim el COP57 també, que té la seu al barri, que és una cooperativa de serveis financers, no?, per procurar doncs, donar aliment a aquests projectes autogestionaris que en un context doncs, depredador com el capitalisme doncs, necessiten també vies de finançament que no passin doncs, pels interessos dels bancs i de les agències financeres. També tenim la Federació de Cooperatives de Treball, de Consum i de Serveis aquí del barri, no? Llavors d'alguna manera doncs, tenim també l'Economat Social, que és una cooperativa de nova creació que s'ha creat ara de distribució de productes ecològics també. També tenim el Coiton Club, que és un bar discoteca doncs, molt preocupat en la difusió i celebració d'events musicals i culturals de tot tipus, no? Que això doncs, és un element que d'aquesta ciutat doncs, falta. No? Tot i que són projectes potser petits encara i que estan naixent i que tenen moltes dificultats precisament per estar doncs, en el sistema en el que estem, un vell cooperativista, per exemple, diria que el cooperativisme és com un cranc.
perquè sempre va doncs, buidant de contingut, però va a l'inversa de la tendència dominant de, hegemònica del capital. No? Llavors, bueno, amb totes les dificultats que això comporta, però a partir d'aquestes petits projectes econòmics, doncs esperem consolidar doncs, un pol de cooperativisme i d'economia social, no? Que es vehiculi, que es pugui vehicular també en formes d'intercooperació, és a dir, de crear cicles autònoms, relativament autònoms del capital, és a dir, que puguem donar totes les satisfaccions i cobrir totes les necessitats d'una població a partir de tot de projectes cooperatius. No? Llavors aquest seria el gran objectiu, potser utòpic, que ens marquem en el futur, però d'alguna manera seria cap a on estan caminant tota aquesta mena d'alternatives econòmiques. Really? En el camp de les alternatives polítiques, doncs també, per exemple, estem experimentant des de fa ja doncs, 15 anys també amb l'Assemblea de Barri de Sants, però també té moltes altres expressions, no? Per exemple, doncs, l'Assemblea d'Indignats també va ser un moment, el 15M, on es va visibilitzar molt bé aquesta potencialitat i capacitat de l'antagonisme del barri, també de la ciutat, també estem treballant molt en la qüestió de les alternatives polítiques, de com podem arribar doncs, a gestionar tota aquesta mena de realitats, i creiem fermament en la generalització de l'autogestió, entesa com a autogestió comunitària, no? És a dir, entesa com una responsabilització de les persones amb el seu entorn, no? I que les persones, malauradament, doncs, amb la racionalitat occidental i capitalista que ens governa, doncs, s'ha tendit molt a crear la figura de la ficció individual, no? Com si la persona individual, l'ego, no? Fos el centre del món i fos el més important, quan no hem d'oblidar que l'individu sempre forma part d'una col·lectivitat i no es podria entendre cap individu sense aquesta comunitat i sense tot un entorn natural també, no? I ecològic, que dona explicació a tot el tema dona una explicació global que no es pot entendre per separat, com s'ha d'entendre com un tot. Això, totes aquestes alternatives de sociabilitat, de cultura, econòmiques i polítiques, aquí darrere justament estem al barri de la Bordeta, com dèiem, i estem a la porta de Can Batlló, doncs que d'alguna manera és el projecte que ara, en l'actual conjuntura social, política i econòmica, doncs, ens ha donat l'oportunitat a tota aquesta gent dels barris i en concret de Sants, que portem doncs, tots aquests anys treballant-hi per territorialitzar totes aquestes alternatives que portem duent a terme i que ara us explicava. Llavors, Can Batlló, en la conjuntura actual, que és doncs, una conjuntura de privatització i retallades de tots els serveis públics, que també han sigut conquestes de les comunitats i dels veïns i veïnes i de les xarxes veïnals durant tots aquests anys, doncs ara en aquest moment el rebentar de la bombolla immobiliària doncs han quedat terrenys que el capital doncs, ja no té la capacitat d'invertir-hi i l'Estat tampoc té la capacitat ni d'invertir-hi ni la creativitat suficient com per fer alguna cosa sense aquest capital que necessiten normalment. Llavors, bueno, per sort o per desgràcia, doncs Can Batlló ens dona l'oportunitat a la gent del barri per reivindicar doncs, aquest ús comunitari, per qüestionar també el monopoli de l'Estat en la gestió d'allò públic, no? És a dir, no tot el que és públic, és a dir, d'accés, potencialment d'accés per tothom o al servei de totes les persones d'un barri d'una ciutat ha d'estar necessàriament gestionat per l'Estat perquè... Really? Perquè ha quedat demostrat després de dècades que l'Estat és la condensació, no, dels interessos de les classes dominants i que per tant doncs és un mecanisme que a través de la delegació i de la responsabilització de la gent doncs juga amb apropiar-se, no, d'aquests recursos comuns. I ara ho estem veient amb la privatització de l'aigua,
amb la privatització de l'electricitat, amb la privatització de la sanitat, amb la privatització dels transports, amb la privatització de l'educació. És a dir, hem de saber diferenciar entre allò públic, allò públic i allò estatal, i per això ens serveix aquesta nova categoria que és allò comú. No? També amb por de que es reifiqui, perquè d'alguna manera allò comú és allò que es va fent, no és més processual, posa més l'accent en el com que en el què. Llavors és important també que això no es quedi com una categoria abstracta més, sinó que es porti a la pràctica. I jo crec que aquí a Can Batlló doncs, tenim una oportunitat per portar-ho a terme. No només fa falta gestionar, distingir entre el públic i l'estatal, sinó que també fa falta distingir entre el que és l'administració i l'estat. És a dir, nosaltres no diem que no hagi d'existir una administració que potser coordini totes les necessitats i satisfaccions d'un barri, però sí que diem que no hi ha d'haver l'Estat, que és un òrgan que compleix una funció històrica de legitimació de la propietat privada, d'on resideix la sobirania i la legitimitat, del monopoli de la violència i del monopoli de gestió d'allò públic. Precisament doncs, aquest exercici no, de pensar el futur, jo crec que es pot concretar amb el que ja estem construint aquí a Can Batlló. No? Llavors, una manera d'imaginar el futur del barri seria imaginar el futur d'aquest recinte i d'aquestes naus. No? Llavors, jo, per exemple, crec que aquí on jo estic sentat, ara estem en un procés de deliberació de quins projectes hi aniran. No? És a dir, que això és més o menys utòpic, però també està anclat a la realitat i a les pràctiques d'avui en dia, i forma part d'un procés de discussió que també estem tenint doncs, tota la gent del barri que vulgui participar-hi, no? A través d'assemblees que fem constantment. No? Llavors, aquí on estic sentat, per exemple, crec que hi ha destinat doncs, l'ampliació d'aquest parc i el començar a fer uns horts comunitaris. Llavors, aquests horts... Fins ara hem viscut un procés d'urbanitzar lo rural. Jo crec que hem de partir d'un procés de ruralitzar l'urbà. No? Llavors, d'alguna manera, una manera de començar a ruralitzar l'urbà, per què ruralitzar l'urbà? Doncs per tornar doncs, a enfortir el vincle comunitari, que ara mateix està trencadíssim pel món de competició i individualisme en què vivim. Llavors, ruralitzar vol dir tornar a enfortir el vincle social, tornar a formes més humanes de relacionar-se amb el planeta i també amb els altres, no? Entenem pel planeta el que deia abans, el conjunt. No? I llavors doncs, aquí hi haurien uns horts, que aquests horts ocuparien una extensió bastant gran del futur parc, serien uns horts autogestionats pels propis veïns i veïnes, que podrien, doncs, per una banda, anirien a un magatzem, que funcionaria com una mena de magatzem central de les cooperatives de consum del barri i inclús de més enllà del barri, i que servirien doncs, per alimentar totes les famílies que estiguessin associades a aquest d'això. És a dir, la meva proposta revolucionària pel futur és començar per tornar a conrear la terra i començar doncs, a recuperar aquesta relació amb la terra de crear els propis aliments. No? Que vulguis o no, això et dona una responsabilització molt més gran que si no vas al súper i compres una llet que ve d'Holanda, uns plàtans que venen de Canàries i uns tomàquets que venen d'Equador, no? Per dir alguna cosa. Llavors, d'alguna manera, crec que hem de tornar, no, construir una nova manera, una nova racionalitat que inclogui aquesta relació directa amb la terra, i per això jo dic que una de les coses més revolucionàries que es puguin fer avui en dia és plantar patates i plantar tomàquets en plena ciutat o en ple camp, no? per afrontar possibles també crisis alimentàries que puguin venir de crisis catastròfiques, que esperem no passin, però que si passessin ara mateix, doncs totes les comunitats que vivim en aquesta gran ciutat ens quedaríem sense poder menjar i per tant moriríem d'inanició. La primera... Llavors aquests productes anirien a un magatzem central que es dedicaria a gestionar tots els productes
de totes les cooperatives de consum del barri, és a dir, seria una fórmula descentralitzada d'organitzar el consum, però s'eliminarien intermediaris. L'únic intermediari que hi hauria seria la central aquesta de compres, que formaria part també del propi teixit cooperatiu. No? Llavors, a partir d'aquest magatzem central de compres, jo crec que podria solucionar la distribució. Seria una mena de Mercabarna cooperatiu, perquè ens entenguéssim, on s'eliminés doncs, el rèdit que en treuen doncs, els intermediaris i la distància entre els productors i els consumidors, i d'alguna manera eliminaria també la barrera aquesta entre productors i consumidors, no? Perquè els consumidors serien els que plantessin els tomàquets també, i els consumidors, no? És a dir, intentar trencar dicotomies i fronteres que ara les tenim molt implantades. No? Really? Després, una altra cosa que l'imagino és que el mateix que em vaig jo hi poguessin haver doncs, tallers d'oficis, com si es tractés d'una mena de gran viver d'economia social i de cooperatives, en què dintre del recinte, doncs, per exemple, s'hi acollissin projectes cooperatius i laborals, però que no passessin estrictament per cap mena d'apropiació individual. És a dir, que no fossin projectes sense ànim de lucre, sense ànim d'un guany extra a pagar la força de treball, no? Delimitant el que seria un preu just, un salari just per unes X hores de treball en aquests tallers. Llavors tindria molta part vinculant també de recuperar doncs, el tema dels oficis i recuperar també la relació aquesta profunda amb la transformació de la realitat, que en realitat és el que són els oficis, és a dir, la capacitat de dotar-nos de tecnologia i d'eines per transformar la realitat i poder fer els recursos i béns que necessitem. Llavors, d'alguna manera funcionaria com una mena de viver de cooperatives que donaria facilitats d'instal·lació tant de pagament de lloguers tous o flexibles, també d'assessorament, no? de plans de viabilitat, tant econòmica com social com comunitària. Llavors aquests tallers també funcionarien dintre d'aquesta economia cooperativa, inclús serien vinculants també amb l'estructura del magatzem de central de compres de consum. Després també hi hauria un lloc on es destinaria a habitatges. Però serien uns habitatges que qüestionarien el tema, el primer que qüestionarien seria el tema de la propietat i el tema de que es poguessin fer usos especulatius o abusos especulatius, millor dit, del tema de l'habitatge, que també ens sembla un recurs comú inalienable i que ha de ser satisfet per aquest tipus nou de comunitat. Llavors el model que proposem és el model de cooperativa en cessió d'ús, que és un model que ja està implantat tant a l'Uruguai, per exemple, a través de la FUCBAM, que és una federació d'habitatges i de comunitats que funcionen aquest model, que porten des dels anys 70 funcionant, i també el model Andel, que és el Andel vol dir cooperativa mandanès, que és el model que porten a Dinamarca desenvolupant molts anys i també en molts altres països, i que sorprenentment, o no, perquè en aquest país doncs, ja sabem com som, doncs aquí l'Estat no està ni legislat, no està ni aprovat, i l'únic que hi ha aquí són les cooperatives que cooperativitzen l'accés a l'habitatge. Però un cop aquestes persones que han cooperativitzat l'accés a l'habitatge esdevenen propietàries individuals o familiars de l'habitatge. Per tant, el model aquest de cessió d'ús el que ve a qüestionar és això. Llavors imagino un model comunitari en què hi hagi espais personals i de les unitats domèstiques, però que també hi hagi espais comunitaris, que sigui un espai intergeneracional, que no sigui un espai homogeni, que hi convisquin doncs, des de gent de 60, 70, 80 anys fins a criatures d'un any, que inclús doncs, la gent més gran pogués dedicar-se a la cura de la gent més petita també en conjuntament, no? Llavors un model que va molt més enllà de qüestionar la propietat. Really? La propietat sempre és de la cooperativa. Per tant, no es pot ni vendre ni comprar. Per tant, no es pot especular amb aquell habitatge. Sempre aquells terrenys i aquelles naus, o aquí a Can Batlló ho estem plantejant amb unes naus
però aquell edifici sempre estaran destinades a vivenda. Llavors, els socis i sòcies, els associats d'aquesta cooperativa, tindran un dret a un ús indefinit dels pisos. Pagaran una quota d'ús per amortitzar doncs, totes les obres que hi hagi hagut, però tindran un dret a un ús indefinit, no?, per sempre, de l'habitatge, inclús serà hereditari. Podran passar-ho als seus fills. Però en cap cas podran vendre, llogar, comprar, en cap cas hi haurà transaccions d'aquest tipus dintre d'aquest univers. També imagino Can Batlló doncs, com una experimentació també, a part d'aquest tema de la vivenda, com un lloc on hi hagi tota mena d'institucions educatives, i no he procurat no dir escolars, sinó educatives, que transformin també tot el nivell pedagògic, que és importantíssim, no? I tot l'aprenentatge col·lectiu que puguem necessitar, no? És a dir, hem de promoure un tipus d'institucions pedagògiques que ens proporcionin totes les eines de transformació que volem implementar aquí. Really? Doncs que garanteixin l'horitzontalitat, que fomentin la cooperació social, la competència però no la competició, la justícia social i no l'apropiació individual dels recursos, la presa de decisió en col·lectius, és a dir, tot això el que el sistema actual doncs, no ens proporciona. Llavors imagino des d'una escola bressol fins a un centre d'educació primària autogestionat, fins a un institut o una escola d'oficis o una universitat autogestionada popular. En més àmbits, doncs, pel que fa a tot el tema de l'energia, per exemple, doncs, proposem un model que de fet ja existeix, que és Som Energia, que és una cooperativa de productors i consumidors, tant en l'objectiu aquest, de moment estan captant doncs, possibles consumidors d'aquesta energia verda. És un projecte molt potent, que està creixent molt ràpid i que està demostrant doncs, que no és una qüestió de tècnica o de gestió el problema. El gran problema d'aquestes alternatives no és un problema de gestió o de tecnologia, sinó que és un problema polític. No? Que és un combat doncs, el que deia al principi, per l'apropiació d'allò comú, no? I que nosaltres hem d'impedir. No? Llavors, Som Energia també camina cap a la constitució de punts de producció d'energia verda, solar, sobretot, i eòlica, no? I que les comunitats tendeixin a l'autosuficiència. És a dir, si aquí a Can Batlló tenim tantes naus i tenim tants metres quadrats de terrats, doncs que tots els terrats fossin plantes d'energia fotovoltaica o d'energia eòlica, amb la qual cosa doncs, tota la producció d'energia seria autosatisfeta des dels mateixos equipaments i projectes. També penso, portant tot això, acabant amb tots els projectes, no sé si me n'hauré deixat algun també, doncs amb la construcció d'un parc que no sigui una zona verda de les habituals que tenim aquí a la ciutat, sinó que sigui realment un espai d'això, de ruralitzar l'urbà i de cobrir necessitats de la gent. Penso, per exemple, doncs, en que hi hagi coses tan senzilles i simples com que hi hagi espais per fer pícnics. Quants cops hem vist doncs, en els parcs, doncs, i sobretot doncs, la gent aquesta que ens aporta tanta riquesa en lo comunitari, com són la gent que ve de tota Llatinoamèrica, que ve d'un altre ús del carrer, doncs posar espais de pícnic al mig del parc, posar lavabos perquè la gent no hagi de fer les necessitats fisiològiques a qualsevol lloc, posar camps de bàsquet, camps de voleibol, camps de futbol oberts, totalment oberts, sense cap mena de restricció d'horaris ni de, no, en llocs que no puguin molestar ningú. Penso en, no, en totes aquestes fórmules que puguin encabir les satisfaccions ecològiques
amb les satisfaccions humanes, que en definitiva crec que són les mateixes. I també penso, és el que em deixava, doncs amb tota una sèrie d'equipaments culturals, que això doncs tampoc hem d'anar molt en el futur per veure, ja ho estem veient amb el bloc 11, que doncs fomentin doncs totes aquelles formes d'expressió i creació i producció artística que no passin pel mercat i que no i per la privatització, no? És a dir, amb formes que portin també per una transformació crítica de la realitat. I transformació crítica vol dir doncs que constantment qualsevol persona tingui la capacitat de contrastar el món per descomptat, no? El món donat per descomptat, és a dir, s'ha de saber qüestionar aquest món que ens donen per descomptat. Really? Doncs Campmajó és un antic recinte industrial, de fet el seu origen és el 1870, quan hi va haver, quan de fet també assistim a la formació del que és la metròpolis. No, abans Barcelona, abans de 1897, que és quan hi ha l'annexió, és bàsicament un conjunt d'un nucli central, la ciutat antiga, molt petita, i un conjunt de pobles limítrofs. Sants és un d'aquests pobles limítrofs. Llavors, en l'època de la industrialització, més o menys a partir de 1840 fins a 1870, hi ha un procés d'això, d'industrialització, a partir també de tota l'extracció colonial, no? És a dir, la indústria tèxtil, per exemple, que és la principal aquí a Catalunya, no seria entendible sense els esclaus, sense tots els esclaus que venien d'Amèrica i extreien el cotó i l'exportaven de les colònies aquí, no? Llavors, una mica el barri es conforma així a partir de la construcció de tres grans fàbriques, l'Espai Industrial, el Vapor Vell i Can Batlló seria l'última que es va posar, no? Llavors, a partir d'aquests tres grans fàbriques, que per qui ho mirés des de vista d'ocell, des d'un mapa, tindria una forma triangular, doncs es forma tot el barri al voltant d'aquestes grans fàbriques i tot el barri també creix en funció de les necessitats i demandes d'aquestes fàbriques, que són el que dona els salaris i, en definitiva, doncs el que dona l'accés als recursos i als béns. Llavors Can Batlló ho forma un dels germans petits dels Batlló, una família d'aquestes doncs, de l'aristocràcia local, de la burgesia industrial, també enriquida amb els esclaus, també coneguda per la Casa Batlló i també molt coneguda perquè la Casa Can Batlló, l'autèntic Can Batlló, en realitat és l'escola industrial. És un recinte que està a l'Eixample, que havia de ser la gran fàbrica que havia de desbancar també l'Espanya Industrial com a gran fàbrica de teixits de l'Estat. Però gràcies a la conflictivitat social tan alta que hi va haver, la gran fàbrica d'allà va haver de tancar i un dels germans petits va vindre aquí a la Bordeta, que encara eren tot camps, i eren tot de finques amb masies i camps. Per això deia abans que el futur serà tornar una mica al passat, sense l'estructura terratinent, evidentment, però serà tornar una mica al passat. I llavors va decidir fer aquí una fàbrica tèxtil. Era una fàbrica mitjana, d'uns 700 treballadors. Bé, va arribar la guerra, també la fàbrica es va col·lectivitzar i un cop van entrar el bàndol franquista aquí, doncs va haver-hi un nou propietari, que eren els Muñoz Ramonet, que van comprar la fàbrica i van decidir doncs, també continuar amb l'imperi tèxtil, fins que hi va haver una crisi molt forta en ple franquisme amb el tèxtil i el tio va decidir doncs, de dividir en petits tallers la fàbrica. No? Llavors es van construir les naus del voltant també i el tio va subarrendar més de 300 empreses tot el que era el recinte. Què feia amb això? Doncs evitar els deutes acumulats de la fàbrica tèxtil, no? I seguir extraient plusvàlua d'allò comú amb el mercat immobiliari. És a dir, es podria explicar la història social d'aquest país a partir de les fonts d'extracció de plusvàlua que han tingut les classes dominants. Si al segle, finals del segle XIX, començaments del XX, era una extracció bàsicament industrial i del tèxtil, allà a partir dels anys 50-60, en ple franquisme,
les classes dominants ja deixen el tèxtil de banda i comencen a extreure plusvàlua del món immobiliari i de l'especulació desaforada amb el tema de la vivenda i de l'ús de l'espai urbà. Llavors aquest home fa aquest gran imperi, el Muñoz Ramonet, va fer diferents immobiliàries. Llavors arriba al final del franquisme, arriba al 76, que és just quan es fa el Pla General Metropolità, que és el pla urbanístic, el Master Plan, que en diuen a nivell tècnic, que és el pla on es defineix com es unificarà tota la ciutat i què és el que la ciutat necessita, no? per ser doncs, una mica sostenible. Llavors, en aquesta època, en el Pla General Metropolità assenyala que la zona de Can Batlló, en aquest impuls també de treure les fàbriques cap a fora, doncs s'ha de convertir en una zona verda, donat que el barri de la Bordeta doncs, no en té, més enllà de que té Montjuïc a prop, però no té cap ni... Diria que això on estem ara són els únics centímetres de parc, més uns que estan allà una mica més cap allà, la placeta que té la... Bueno, no, ja n'han fet de més, però fins fa 15 anys en aquell moment no existia cap mena de zona. Llavors, en aquest moment, es decideix que això serà zona. Really? Què passa llavors? Doncs que, evidentment, a la propietat no li interessa que aquest... o li interessa que això es realitzi, però amb unes condicions avantatjoses pels seus interessos, que únicament doncs, seure extreure el màxim benefici i la màxima plusvàlua del territori. Llavors, comença aquí un procés que jo anomeno de degradació planificada, que és, d'alguna manera, deixar degradar el teixit urbà per després legitimar i justificar la seva transformació. És a dir, en lloc de dir, bueno, anem a arreglar les cases velles, anem a mantenir-les, però i respectant doncs, l'entorn arquitectònic tal com ha sigut aquí sempre tradicionalment, no, anem a deixar-ho degradar, anem a que es caigui a catxos i que d'aquí 20 anys podem dir, veieu, això està fet pols, i que després construïm qualsevol merda i sigui millor que el que hi havia. Això és la perversitat del mecanisme d'agressió planificada per excel·lència. És a dir, per exemple, un exemple claríssim el tenim amb l'operació de la Gran Via Sud, que és una de les grans operacions urbanístiques dels últims anys, no? És a dir, substituïm una zona que era de camps, hi havia també zones de masies, també hi havia alguns poblats de barraques, substituïm tot això per un imperi, no? Una colonització del capital amb centres comercials, amb hotels, amb oficines, amb la Fira de Barcelona, amb el port, amb la Ciutat de la Justícia, amb gratacels que acollin multinacionals, algun pis de protecció oficial per justificar-ho, etcètera, etcètera. I això segur que serà millor que el que hi havia abans, perquè com ha estat treballant la degradació planificada durant tants anys, segur que serà millor que el que hi havia abans. I d'aquest funcionament i aquest mecanisme en tenim la ciutat plena. Mirant qualsevol racó de la ciutat de Barcelona podem contemplar aquesta això. Bé. Llavors, amb la bombolla immobiliària, quan hi va haver doncs, tot el boom immobiliari, la propietat es va fregar les mans i van veure doncs, la manera de treure'n un rèdit i van dir doncs, que ells volien, cedien, no? I deixaven que els expropiessin tota la zona on hi havia d'anar el parc, però a canvi volien edificar 1.600 pisos en la façana de Gran Via. És a dir, tot unes torres que ells venen com de luxe, no? amb tota una espècie de piscines i àtics, amb solàrium, i també ho venien lògicament al costat d'un parc i al costat de la Gran Via i de tota la colonització. No? Llavors, bueno, s'entra en una negociació que per un cantó hi ha l'empresa, que al final doncs, es dirà Grup Gaudí, no? Que són els propietaris o han sigut els propietaris d'això, l'Ajuntament i la Generalitat com a administracions públiques i el moviment veïnal. I que el moviment veïnal també hi ha la part de gent que està afectada, és a dir, tota la gent que estava en els tallers i vivia en les vivendes que havien de ser recol·locats o indemnitzats i tal. Really? Amb la negociació aquesta es concreta un pla urbanístic, que és el que està vigent avui en dia, però que és un pla que es fa amb unes coordenades de bombolla immobiliària.
És a dir, es fan unes coordenades de construcció i recuperació ràpida de la inversió amb una extracció de plusvàlua, amb venda de sòl públic a privats per recuperar, per finançar els projectes col·lectius. Que és una mica com ha funcionat el model urbanístic de Barcelona de la bombolla immobiliària venuda al turisme internacional i el moviment de capital global. No? És a dir, anem a construir decorats, molt macos per fora, i anem a amagar la misèria a sota de la catifa. No? Llavors, una mica això s'encalla, s'aprova aquest pla vigent, però de cop i volta arriba això que en diuen crisi, i nosaltres anomenem reestructuració del capital, i veuen que no tenen els diners suficients per fer-ho ni per pagar les indemnitzacions que havien dit que pagaria. Què vol dir? Doncs... Què vol dir? Doncs que novament la lògica de la degradació planificada es torna a activar i la propietat ja té com a excusa el fet de dir no, nosaltres no tenim, no podem recuperar la inversió, per tant no podem pagar les indemnitzacions, per tant no podem tirar endavant el procés. De manera que la cosa queda encallada de nou. Això arribem al 2009, i doncs la gent, el moviment veïnal, i això també és el maco de Can Batlló, perquè significa l'aliança entre dos generacions o tres generacions de cicles de lluita diferents, la gent que venia dels 70, que explicava abans, que havien doncs, lluitat per un barri millor, la gent que venia amb dels 90 de crear espais de sociabilitat i espais d'alternatives econòmiques i polítiques, i confluïm en doncs, demanar a les administracions, o més ben dit, exigir a les administracions doncs, posar sobre la taula un ultimàtum, un compte enrere, que va començar a comptar a mitjans del 2009, que deia que si el juny del 2011 no havien fet res, no s'havia començat a desencallar el pla, el veïnat organitzat entraria dintre del recinte i recuperaria i començaria a construir amb les pròpies mans i amb els propis mitjans el barri que necessitava. Llavors així... Really? Amb la prepotència que els caracteritza, el 2009 se'n van enriure d'aquest ultimàtum. Però nosaltres vam posar un rellotge aquí, precisament en aquesta plaça, que era un tic-tac, no? Era la tàctica del tic-tac, i el temps anava corrent i els dies anaven corrent perquè ells ens van assegurar que el 2011 ja estaria tot fet. Que no sé què dèiem, que el 2011 ja estaria tot fet. Ells encara eren tan il·lusos, les administracions públiques, en aquest cas socialistes, que no veien ni que encara estiguessin en crisi i que no podrien fer tot el pla. És a dir, doncs, que aquí es demostra un cop més la falta de cintura d'aquestes estructures centralitzades que es concreten amb l'Estat. No? És a dir, la falta de flexibilitat per reaccionar i canviar amb les necessitats i transformacions socials del moment. Llavors, el 2011, com lògicament no havíem fet absolutament res, es va organitzar un cercavila que partia de diferents punts del barri i amb l'objectiu d'entrar a Can Batlló. Què va passar? Doncs que una setmana abans hi va haver tot l'esclat del 15M, hi va haver també un canvi important de conjuntura política en què va entrar una gent que tot i que ser doncs, la representació del neoliberalisme i el neoconservadorisme més flagrant, que són els convergents, la gent de Convergència, eren nous, i en aquest sentit doncs, no tenien tant la lògica del poder inoculada i tant la prepotència aquesta que mostra qualsevol govern, d'altra banda, que porta més de 35 anys als llocs de decisió, i també va coincidir doncs, amb aquest gest, no?, col·lectiu de dir, bueno, ja estem cansats d'esperar, ja no esperarem més, ara començarem a fer. I els que haureu d'anar remolc i a ritme nostre, a ritme del tic-tac aquest que marquem la comunitat, haureu de ser l'Ajuntament, la Generalitat i la Immobiliària Gaudí. I això és el que una mica simbolitza el gest col·lectiu que va canviar aquesta manera, no? O esperar, no? El temps d'espera aquest infinit, a posar-nos a treballar i dir, bueno, doncs volem el barri aquest i anem a fer-ho. Llavors, una setmana abans, ens van trucar des de l'Ajuntament dient-nos doncs, que cedien un dels blocs, el bloc 11 en aquest cas, per això el centre social i la biblioteca que tenim, doncs, es diu, tot el conjunt es diu bloc 11,
s'anien indefinidament al Centre Social de Sants, al moviment veïnal en aquest cas, l'ús de l'edifici. La gent del barri teníem claríssim que un dels recursos que faltaven i un dels equipaments era una biblioteca, i és el primer que es va construir. Llavors, des del 2011 fins ara, que som al 2013, doncs ens hem dedicat a rehabilitar i a condicionar la biblioteca, que ja està oberta i disponible per tot el veïnat, a partir de les donacions. És un treball completament voluntari. Really? La nau del costat, un auditori, no?, per fer actes grans, xerrades, concerts, actuacions teatrals, tot el tipus d'activitats culturals, i també una zona d'espai d'encontre, bar, que també serveix per finançar, doncs, tota la resta. Ara estem en un moment també des de l'estiu del 2012 i, bueno, més aviat cap a finals del 2012, en què després del bloc 11 la gent del moviment veïnal vam veure que o tornàvem a posar tic-tac sobre la taula o tornàvem a posar al marcar el nostre propi ritme en el calendari o tornaria a postergar-se la transformació de tota la resta del polígon. Llavors, a partir del gener, anant poc a poc, no?, per zones, doncs hem posat un altre compte enrere, un altre tic-tac a l'administració, per tal de que obrin el que és el carrer, el recinte, el barri, i facin, doncs, que el carrer, el recinte de... passi a ús veïnal i a ús públic i ja no sigui més un recinte privat. També això coincideix amb el fet de que ara, per fi, el recinte passa, per fi, a mans municipals, cosa que no sé si ha passat ja, crec que just en aquesta setmana ha passat, és a dir, que el recinte ja és a mans municipals, per fi, després de, bueno, 35 anys d'espera. I bueno, obrir el carrer i tirar aquest mur que veiem aquí al darrere, no? Aquí si veieu, doncs hi ha les conseqüències de l'últim tic-tac, no? Que és tic-tac, a la primavera tirarem el mur. És un missatge explícit de que si la primavera, és a dir, la setmana que ve, que és quan el tiraran, si no el tireu, el tirarem nosaltres. Llavors vam començar ja a tirar-lo per donar a entendre i per explicar-los millor, perquè a vegades aquests de l'Ajuntament i la Generalitat necessiten que els expliquin les coses molt bé, esquemàticament, i com si fos per un nen o nena de 3 anys, no? Llavors, perquè ho entenguin, doncs ja vam començar a obrir el mur, però en principi, doncs, la cosa va endavant i la setmana que ve, doncs, ja aquest mur el tindrem tirat i, per tant, el carrer 11 de juny, que és com l'hem anomenat, doncs serà d'ús públic. També una de les... També una de les altres reivindicacions és que comencem a treballar amb... És a dir, que es revisi el pla vigent, perquè el pla vigent el que volia fer era enderrocar moltes de les naus i tornar a construir uns equipaments que els veïns tenim molt clar quins són els que el barri necessita, però l'Ajuntament tampoc té clar quins equipaments hi han d'anar a part del CAP, que ja estan construint a l'altra banda de Magòria, o quins hi han d'anar. Llavors, nosaltres ara estem fent tot un procés participatiu per decidir quins projectes, no? Si han d'haver projectes econòmics, si han de ser només projectes o equipaments socials, i volem que siguin, doncs, això, unes noves institucions de gestió d'allò comú, no? És a dir, un nou tipus d'institucions que gestionin lo públic des de lo comunitari i no des de lo estatal. Llavors, el que estem intentant és també accedir a les altres naus per tal de veure quines són les condicions i, en lloc d'enderrocar, optar per la via de la rehabilitació. És a dir, ubicar els futurs equipaments que el barri necessita dintre de les pròpies naus i que no les enderroquin més, no? Llavors, aquí estem també amb una pugna amb el tema de l'enderrocament, no? De controlar molt bé allò que s'enderroca i allò que no, no? És a dir, per exemple, a nosaltres ens semblaria inversemblant que ara es comencessin a enderrocar, per exemple, habitatges que s'estiguin fent servir ara mateix, siguin ocupats, siguin en règim irregular, siguin en règim il·legal, siguin el que siguin, és llocs on hi viu gent, quan hi ha moltes hectàrees del terreny, del recinte, que estan totalment abandonades.
No? Llavors, intentar prioritzar sempre, i haurem d'estar molt atents i atentes a defensar sempre els interessos de la gent que viu al territori, que fa servir el territori, no? I no els interessos doncs, de la immobiliària o d'altres interessos que no siguin aquests. Really? Estem parlant de 21.000 metres quadrats, és a dir, estem parlant d'un terç de tot el territori del que és el barri de la Bordeta, és a dir, estem parlant d'un tros de terreny gran i significatiu. No, llavors jo sempre ho escenifico com un combat. No? Per un cantó tenim les forces del capital que ens volen colonitzar des de la Gran Via, no? És a dir, allargar l'operació de la Gran Via Sud per connectar-la amb la de les Arenes i Plaça Espanya, és a dir, que seria un eix vital per la ciutat dels congressos, no? És a dir, la ciutat no per viure-hi, sinó per fer-hi negocis, per venir i trobar-se amb grans congressos, per fer negocis, per decidir doncs, quin pedazo de terreny em quedo jo, quina plusvàlua tu més o menys. I per l'altre cantó tenim la força comunitària que ve doncs, de tot el projecte de Can Batlló i del Bloc 11 i tot l'esforç aquest que he estat explicant. No? Llavors, això és com l'última peça a colonitzar pel capital d'aquest trencaclosques. No? Llavors, en aquest combat, per això deia allò dels 21.000 metres, perquè clar, és bàsic, no? Que aquest espai sigui de i pel barri, no? I que no sigui de i pel capital. I sols hem d'imaginar, per exemple, si la immobiliària aconseguís construir aquesta distòpia del capital, que és la façana aquesta de 1.600 pisos, això suposaria hipotèticament l'arribada de 1.600 unitats domèstiques més, amb un poder adquisitiu prou alt com per poder pagar aquests pisos, amb el qual significaria un procés de gentrificació claríssim, no? La gentrificació, és a dir, la substitució social d'uns habitants d'una renda X per uns altres d'una renda més alta, no? Però com una operació immobiliària urbanística també, el que jo he vingut a anomenar necrourbanisme, perquè d'alguna manera el que fa és construir espais morts per la vida, vius pel capital, i no construir el que hauria de fer l'urbanisme, no? És a dir, una ciutat urbana plena d'intercanvi, d'espais de relació, d'espais públics, de compartir i també de conflicte. No? Però, doncs, com podria facilitar l'Ajuntament i la Generalitat la instal·lació d'aquests projectes? Doncs simplement, per exemple, cedint una nau per la cooperativa d'habitatges, cedint tot l'espai o les naus que faci falta pel viver de cooperatives, cedint no? Amb sessions indefinides. Sessions indefinides a cooperatives o associacions que gestionessin això des d'una perspectiva comunitària. No? És a dir, potser no... Se m'acudeixen moltes més maneres com podria ajudar, no? Podria ajudar a nivell financer. Hi ha el debat aquest, no? De dir, bueno, si tots paguem els impostos i els impostos han d'anar a pagar allò de tots, doncs també demanem diners d'aquesta part que ha d'anar que paguem tots, no? Però bueno, això són debats perquè també la inversió d'aquests recursos comuns des de l'Estat també implica doncs, caure una mica en la lògica aquesta de serveis que comporta l'estatal, no? I també una pèrdua possible de llibertat i d'independència dels projectes o cooperatives o associacions que la gestionin. Però a mi el que se m'acudeix és això, primera, que no posin entrebancs a la construcció comunitària i que cedeixin a l'espai, no? com a recurs públic que deixin l'espai als usos comunitaris que demanem. És que per aconseguir les reivindicacions que volem i el que ens proposem és bàsic saber, i no és sempre fàcil, marcar el propi ritme, marcar el propi calendari. Que no ens marquin el calendari des de dalt, des del poder, des de lo vertical, sinó que siguem capaços com a comunitat mateixa de gestionar també aquest propi calendari i els nostres propis ritmes.
No? Llavors això implica potser que els processos s'allarguin més del que seria, doncs, que l'Ajuntament posés X mil euros i vinga, en 3 mesos doncs, ja tens rehabilitat una nau, sinó que respecti també el temps i el procés, no? Perquè també va una mica vinculat amb això que dèiem de la responsabilització, no? És a dir, quan hi ha un equipament públic com el Bloc 11 que s'ha construït amb l'esforç i amb les mans de la gent s'ho sent seu. Llavors la gent ho fa servir i la gent ho respecta molt més que si no és una cosa donada per algun agent extern, diguis Ajuntament, diguis Generalitat o diguis empresa o gran empresa. Haig de dir que, evidentment, que no. No? Des del mateix moment en què la democràcia per mi implica, ha d'implicar un accés garantitzat potencialment igualitari per tothom. I això, doncs, amb el capitalisme és impossible. Per tant, la democràcia, que em sembla també un concepte que ve d'una racionalitat occidental, instrumental molt concreta i que en aquest sentit té tota una genealogia doncs, que enllaça amb Grècia i enllaça amb tota la nostra tradició, doncs és un concepte també que ha estat utilitzat també pel propi capitalisme, pel propi règim econòmic, per legitimar-se.